2021. Jaume, què passa? Crec que m'he pixat al llit! Codi Què està passant? 2021. Què està passant? Ens ataquen? No ho sé, senyor. Codi No ho sé, 2021. s'ha encès el protocol 2021. Em sembla que la Terra ha explotat. Codi 2021. No, senyor, disculpi, m'he equivocat. No ha estat això, és l'alarma del codi d'autodestrucció de la nau. Morirem en 5 Codi segons. 2021. No, senyor, disculpi, m'he tornat a equivocar. Ets imbècil o què? Des que se't van acabar els tranxetes, que no havia passat per un moment tan difícil. Deixa l'arma. Tu no vols fer mal a ningú. Som els teus amics. Hosti, sí, quin dia. I doncs, què passa? Explotem nosaltres a la Senyor, Terra. per fi, ho hem aconseguit. El codi 2021. Què? Què dius? Senyor, el codi 2021. Bones notícies. Com dius? Transmissió espacial catalana Ja m'ho interceptada. explicaràs demà. I desconnecta l'alarma. Cal, queda molt? Descomprimint, senyor. 69% processat. Però si portes 2 hores, la torradora és més ràpida que tu. Senyor, deixi'ls fer i prengui-s'ho amb calma, no els pressioni. Com que m'ho prengui amb calma, inútil? Ets tu el que està aquí assegut i no pares de fer sorollets. Senyor, disculpi'm, és que és un moment històric, ens donaran el Nobel, la Creu de Sant Jordi, anirem convidats al passapalabra. Jaume, saps que a mi això no m'importa. No busco fama, només fer la meva feina. Jo, Jordi Pi, som el Rena de Cobragrau, us presento les primeres formes de vida alienígenes que parlen català. I se'ls ha batejat com a Jordi Pinets homenatjant el seu descobridor intrèpid heroi explorador de la galàxia. Jordi Pi som el Rena de Cobragrau, és a dir, un servidor. Visca! 95% processat. Ja falta poc per descobrir aquest misteri tan intrigant. Senyor, què creu que ens diran els alienígenes en la transmissió? Potser ens envien la seva adreça perquè ens anem a visitar-los. Yo tengo esa respuesta. Como experto en vida alienígena, creo que si vienen a Cataluña será para conquistarla, comerse a 1/3 de sus habitantes, esclavizarlos y sodomizarlos. Eso es lo que yo haría si descubriera unos humanos tan majetes y con orificios de entrada y salida de su cuerpo. Transmissió processada. Fot-li canya, Ojal! Senyor, quin gran moment! Ei, però què fots, maleït marica? Reproduint. Escasada, naftalina, diamantos, patuleia, cap de suro, atzucac, tòtil, Oh! xamprà, Oh! cansalada, estrus, rastafari, xusma. Ja està! Això és tot! Oh, senyor, és català autèntic! El primer català interespacial! Però què vol dir això? Però si no té ni cap ni peus! Que potser són subnormals, aquests aliens! Esperi, capità, deixi'm fer unes verificacions amb el catalanoscopi. Oh! Ja ho tinc, senyor. Miri, he aconseguit triangular la posició de la transmissió i he obtingut que l'origen prové d'un petit asteroide no molt lluny d'aquí. L'escàner que ha fet l'Ojal de l'asteroide indica que hi ha petites formes de vida a la superfície, d'una mida d'una taronja, i elles són les emissores de la transmissió. I tot això ho acabes de descobrir ara mateix? No és estrany que tardis només un minut en descobrir tot això i l'Ojal en canvi 4 hores en descodificar 4 putes paraules? Hauríem d'enviar una sonda per recollir mostres d'aquestes formes de vida. Ei, xaval, no et passis! Jo sóc qui dona les ordres aquí! Sí, enviarem una sonda a recuperar aquestes formes de vida! Sí, esperaré aquí! Al peu del canó! Sí! Ho faré! Esperaré aquí! Sí! Ben fet. Capità, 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 està llest. La sonda s'ha tornat. Al peu del canó! Ja!
Doncs ha trigat una mica la sonda en sondejar, no? No em vas dir que l'asteroide estava a prop... Sí, senyor. Volia dir que estava a mig milió d'anys llum. 6 mesos i mig de viatge. I jo que estava preocupat per si el Jordi Pinet s'havien perdut. Qui? No, ningú. Serà millor que em deixis aquí, amb els meus tresors. Els meus tresors. Sé que em voleu matar. Doncs ara que ja està tot preparat, és el moment de conèixer els nous catalans. Miri, senyor, els he preparat una pancarta. Pancartes! Ves, quina tonteria! Per si el que ha dit el Fermín és veritat, tota precaució és poca. Mostra'ns els nous catalans, el Jordi Pi, els alienígenes, vull dir. Bacallà! Bravo pel Jordi Pinet! Visca! Visca! Que diguin alguna cosa! Sí, que diguin alguna cosa! Esqueixada, llamanto, cancel·lada, tòtil, cap de suro i... Catifa, Llangardaix, xivarri, llimac, xamfaina, brúixola. Ex. Però si són boníssims, boníssims! Uf, però quina fortor fan aquestes pedres! És que són caques galàctiques, senyor. Però què diu, Jaume? Caques vol dir tifes o són les sigles d'algo més complicat? Tifes. Merda. Exacte. Tòtil, cigaló, catifa. És fastigós! Quina furor! Sentis el cul i les mans, marrano! No! Cigaló, Caprós. ximplet, Xínjol. Senyor, ens les podem quedar? Porfi! Tranquil·litza't! Xx! Jo me n'encarrego, les guardaré personalment a un lloc on estaran com a casa. D'acord. Senyor, els alienígenes han desaparegut. No estan a la capsa de contenció. Emergència! Senyor! Senyor! Sí, Jaume, ja ho sé, els alienígenes no hi són! Així ja sabia que havien desaparegut. Sap on estan? Doncs sí que ho sé, Jaume, estan on havien d'estar, on les caques han d'estar. Sí, han tornat on no havien d'haver sortit mai. Com? Però què ha fet, senyor? No tenia dret a destruir-les. No se n'adona que és el descobriment més important de la història? Com ja et vaig dir, a mi això m'és igual. Tu creus que algun català voldria saber que l'únic ésser que parla la nostra estimada llengua en tot l'espai és una caca fossilitzada? Seríem els pallassos d'Espanya. No t'imagines els titulars de La Razón. Més val així, Jaume. Hi ha coses per les quals Catalunya encara no està preparada. Però, senyor, eren tan maques i tan ben parlades. Prou, Jaume, no somiquis més. Vinga, continuem amb la nostra feina. Va, porta'm un cafè. Cabró!